Per què en Ginzu no es canvia la roba? Quin entrenament! Bon dia, Tori! Vine, va! Ja sóc aquí, mare. Vols alguna cosa? No és res important, però veuràs, m'estranya que faci dies que no hi hagi roba d'en Ginzu per rentar. Ah, no? Que estrany. Bé, vaig a veure què li passa. Gràcies a Tori. No està bé que vagi amb la roba bruta. Sí, tens raó. Ui, però què dimonis fa, germà? Calla, Ginzu! Vols saber què faig? Què me'n dius d'aquest coll? És negre. Et sembla bé portar la roba tan bruta? No cal que cridis tant! Quan fa que no et canvies la roba? No pot ser un dia. Què, una setmana? Què dius? És vergonyós! Ja saps que anar ben polit és la base principal dels ninja del poble d'Ega. Ja ho sé, però veuràs. Espera un moment. Si tens molta roba per canviar-te. Espera, mira, fixa-t'hi bé. Ja ho veig, hi ha floretes per tot arreu. Jo sóc un noi del poble d'Ega. No puc portar un vestit de nena com aquest. Ginzu! Una mica més tard? Ara entenc per què no volia canviar-se. Jo no en sabia res. Jo sí. L'altre dia, quan va venir la Subame, Sí, i va repassar la roba de tota la família. Esclar que sí. Va ser la Subame. Però no és normal que s'hagi passat una setmana amb el mateix vestit. És realment impresentable. Un ninja del poble d'Ega tan brut com un porc. Però aquest vestit no està malament. És molt bonic. Que en Ginzu se'l posi, li agradarà. Tens raó, li posarem nosaltres. Però com el podem convèncer? Com ja sabeu, és molt tossut. Bé, no val la pena convèncer-lo. Ho farem per la força. Ets un home valent. No! Deixeu-me anar! Noi, sisplau! Desligueu-me, que sou bojos! Estàs perdut, ninja porquet! Ai, ets un traïdor! Ginzu, per més que cridis no podràs fer res. No et deslligarem fins que ens diguis que et canviaràs. Oh? No penso canviar-me. Per què? Perquè no puc. No ho entenc. Carga els meus lligats sobre el vestit. Com voleu que em tregui la roba i que me la canviï? És molt fàcil d'entendre. Podries fer servir la tècnica de deslligar-se. Ja no em recordo d'aquesta tècnica. Bé, d'acord. No tinc més remei. Truc de cremar encens. I això? Xxt, silenci, Kenichi. Mira, en Ginzu ja està mig afectat per l'encens. Escolta'm bé, Ginzu. Comença a fer calor, oi que sí? És l'estiu, fa calor. Fixa't com pica el sol. Fa una calor espantosa, no creus, Ginzu? No pots suportar-la. T'estàs cremant. Amb tanta calor tens moltes ganes de treure la roba que portes. Sí, vull treure-me-la tota. Per què no te la treus ara mateix, va? Molt bé, Ginzu, has de despullar-te. Sí, me la trec. Visca! Baixeu a berenar! Sí, ja va. Què m'ha passat? Sí? Ostres, no, germà. Oi que m'has enganyat amb un truc ninja? No t'he enganyat, Ginzu. Es pot saber què passa, nois, que no voleu berenar? On és en Ginzu? Veuràs, mare, es tracta de la roba d'en Ginzu. Hem intentat que se la canviés. Molt bé, no pateixis. Vaja, ja hi aniré jo. Gràcies, mare. No me la posaré mai. Hola, Ginzu. Ja m'ho han explicat tot. Sé que també estàs aliada amb el meu germà. No és veritat. Mira això. Que no el vull, aquest vestit. Fixa-t'hi bé, Ginzu. Són estrelles ninja. Creus que és de nena? No. Visca! Et queda molt bé. Gràcies, mare, m'agrada molt, sí. Visca, sí. Gràcies a la mare. Al cap d'una estona... No!
no m'agraden gens, no m'agraden gens els enemics. No puc viure amb els enemics, prefereixo els amics. Caram, mira que arriba a ser tossut el meu germà. Quan se li fica una cosa a la carbassa no es rendeix mai. En Ginzo ja no és tan petitó per ser tan egoista i per fer enfadar sempre a la mare. Home, no em puc queixar tant del meu germà. La culpa és de la Subame. Ve de tant en tant i cus tots els forats de la roba. Això és molt d'agrair, però fins i tot la meva roba interior queda així. El tapaculs amb una floreta. Oi, que m'entens? Podries anar tranquil amb una roba com aquesta. Ni en broma. Ho veus? Ara suposo que m'entens més. En Ginzo té raó. Un ninja amb un vestit de floretes és molt ridícul.